El veiem en començar. Poc abans de les 6 del capvespre, el vaixell mercant de bandera italiana Gran d'Europa ha mollat les amarres cap al port de València. Per dur a terme les tasques de desplaçament, la companyia Grimaldi Lines ha contractat especialment un vaixell remolcador desplaçat des de la Comunitat Valenciana, el Baludà Super Nacho. Per treure'l del port també ha estat necessària la intervenció de dues embarcacions més, el Jorge Juan i el Blanca. Tres remolcadors s'encarreguen de treure el Gran Europa del port de Palma. Finalment, però, serà el Boluda Super Nacho en base a Castelló l'encarregat de transportar-lo fins al port de València. Allà està prevista la seva reparació i posada a punt. Aquest mercant italià ha estat aquí al port de Palma durant 4 dies. Durant aquest dia se l'ha analitzat pam a pam. La seva arribada al port de València es preveu sigui el capvespre de dimecres, ja que inicialment el trasllat es perllongarà durant 48 hores. El Gran Europa ha hagut d'esperar l'arribada d'aquest remolcador des de la Comunitat Valenciana i el vistiplau fet al pla de remolc presentat a les autoritats per part de la companyia. Les tasques a Bullora Baixa han estat supervisades per un equip de Grimaldi Lines. Aquesta embarcació amb bandera italiana i 20 anys d'antiguitat transportava uns 1.800 vehicles quan va patir un incendi la matinada de dimecres passat. Es trobava a 25 milles de Mallorca. Dos helicòpters i tres embarcacions de salvament marítim actuaren per apagar les flames i evacuaren 14 tripulants. La resta, juntament amb el capità, quedaren a bord per col·laborar amb les tasques d'extinció. El vaixell havia sortit del port de Salern i es dirigia cap a València, però va ser remolcat al port de Palma, on va arribar la matinada del dijous. El varen ubicar a una part exterior del moll vell de Palma per seguretat. Els inspectors determinaren que la nau no presentava problemes de flotabilitat. La seva reparació està prevista al port de València amb infraestructures més adients.